Una solució conjunta per un problema que afecta a tots. Eix és el missatge que han enviat els representants públics de la Pobla de Vallbona, l'Eliana i Sant Antoni de Benajever, al diputat de Cooperació Municipal, Emili Altur, i al director general de l'aigua, Manuel Aldeguer. Aquestes tres localitats tenen un problema amb els col·lectors d'aigües pluvials, que generen avingudes d'aigua, males olors i presència de mosquits. Els representants dels nostres municipis creuen que s'inicia una nova etapa en la que sí es van a buscar i trobar solucions al problema que ve de molt lluny. Especialment el que estem més satisfets és això, d'aquesta voluntat política que han demostrat en la presència de l'alcalde de l'Eliana. L'alcalde de Sant Antoni no ha pogut vindre per motius familiars, però ha vingut el regidor, estem nosaltres, i també en el cas de Bétera, si tinguera que participar, que possiblement ho tinguin que fer al final, també ha expressat la seva voluntat, i aquesta voluntat política s'ha expressat així també en la presència de la conselleria, el director general de l'aigua, i en el cas d'Emili Altur, però, bueno, a l'hora de cooperar també en el tema de finançament i de possibles solucions, i d'ahir passem a la solució tècnica, que el que s'ha quedat així és en aquestes dos o tres solucions, estudi de les bases de laminació, projecte ja del barranc de Mandor i demés qüestions tècniques que ja existeixen, acabar de veure com engranen una en altra, han quedat ja en fer una taula de treball més tècnica, més reduïda, per a buscar solucions, ficar números a les infraestructures, dimensions, seccions, per on passarà, expropiació de terrenys, i després el número gros, que és buscar la finançació. Un problema que tenen els municipis de Sant Antoni de Benaixever i la Pobla de Vallbona, fonamentalment, i l'altre que tenim nosaltres, així, que esteu mirant-ho, en el col·lector. Un col·lector que, com podeu veure, està obert com una magrana, com diu la cançó. I és una reclamació que des del poble venim fent molt de temps. Demanem a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, que és la que realment és la propietària del domini públic, i demanem a la Conselleria, a la Direcció General d'Aigües, que ens reparen, i ens trobem en que uns diuen que ho té que fer uns, els altres, i mentre estem així, en uns problemes que quan hi ha avingudes d'aigües importants, doncs n'hi ha un desbordament, i després tenim el problema dels mals olors i dels mosquits. I tenim els veïns, pues, la veritat, prou cabreixats en tota la raó del món, però nosaltres, evidentment, no podem fer res, perquè no és la nostra competència. Jo crec que ara, en la reunió que hem tingut este matí amb el director general, mostra una bona voluntat i espere i desitja que el problema el puguem resoldre el més aviat possible. Nosaltres, el problema de que té Sant Antoni i la Pobla d'Alt de la retenció d'aigües no és nostre, però són comprensius i per això se fiquem al seu costat. El problema és que aquestes aigües, després, quan les canalitzem, tindran que vindre al nostre barranc, al barranc que passa, perquè el barranc és de tots, però el barranc que passa per el poble. I són dos problemes que hem de resoldre conjuntament. Però, evidentment, jo crec que conjuntament i tots fent força aconseguirem els objectius més ràpidament. Esta reunió ha consistit un poc en solucionar aquests problemes que llevamos tiempo con ellos, quizá por un modelo constructivo que se ha tenido en esta época, pues sin pensar un poco en el futuro y sin prever muchísimas de las cosas. Y bueno, pues tenemos un problema grave en este momento de inundaciones, tenemos un problema grave de aguas que hay que solucionar. Parece ser que se ha basado todo en un proyecto de una cuantía bastante importante, pero que por lo que se ha podido ver, pues no ni estaba muy consensuado ni se está muy de acuerdo con ese proyecto. Y bueno, pues ahora la cuestión es volver a empezar a retomar esas conversaciones, retomar esos proyectos, buscar alternativas y hacer algo que sea eficaz, que sea eficiente, con los mínimos costes posibles, porque todos sabemos en qué situación estamos, pero que al fin y al cabo dejemos de poner parches y se resuelva.